Em dic Francesc Playà i us llegiré el Salm 82. Salm d'Asaf. Déu s'alça en l'assemblea divina, judica enmig dels jutges. Fins quan judicareu injustament i afavorireu els malvats? Selah. Defenseu el feble i l'orfe, feu justícia a l'afligit i al desvalgut. Allibereu el feble i el necessitat. Deslliureu-los de la mà dels malvats. No saben ni comprenen, caminen a les fosques. Tots els fonaments de la terra es commouen. Jo he dit, vosaltres sou déus, i tots vosaltres sou fills de l'Altíssim. Però certament morireu, com homes, i caureu com qualsevol príncep. Alça't, ó Déu, jutja la terra, perquè tu tens l'herència en totes les nacions.